Vale? Molt bé, perfecte, va. L'últim dia vam una mica de tastets de per què veníem aquí, l'explicació dels nous rols, i la idea era donar-vos una miqueta de pinzellada per a fer-vos vindre i motivar-vos a les altres sessions que venien ara. En el meu cas, avui parlarem de mites, però com vaig veure que molts mites ja els teníeu bastant resolts, així m'agrada, avui he fet també una mica de tastet diferent i parlarem sobre les ganes real i la gana emocional. Sabríeu diferenciar el que és una gana real a la emocional? La real és el que ja vaig parlar l'últim dia, ho torno a repetir per als que no estàvem, que era la sensació que era del gruc, que fa sorollet als nostres intestins i que, evidentment, fa molta estona que jo no he menjat. I esta és la que, si la tenim, és la fàcil de controlar a nivell de salut, sense que hi hagi problemes afegits d'una mala alimentació, perquè si tinc gana, menjo una poma i em ve de gust i ja està bé, jo me l'he menjat, he gaudit, he disfrutat del momentet i ja està, i torno a fer les meves coses. I quina seria la gana emocional? Què creieu? Quina seria la gana emocional? Molt bé. La que acabo de menjar i en teoria no he cobert les meves necessitats i necessito una altra cosa, que sol ser o una miqueta més saladet o una miqueta més dolç. Creieu que sabríeu limitar la quantitat quan és emocional? Jo no dolç no, perquè després d'un tallet un altre no fa. Molt bé, vale? Sí, per això venim, per a que cadascú me vagi dient bueno, és així. És a dir, normalment, quan algú me diu que menja un trosset de xocolata o alguna cosa d'aquestes, clar, si menja un trosset petit, cap problema. Quin és el problema? El que d'alguna manera, quan mengem un trosset de xocolata, no n'agafem un trosset, sinó un altre, fins que al final veiem que la barreta de xocolata ja han fet tota fora. Una manera que nosaltres tenim de fer una pràctica de relaxació se li diu el que seria relaxació de la pansa o del xocolata. Imagineu que teniu un bombó a les mans. El bombó comença ja en el sorollet aquell desplegat del sorollet del bombó, del paper, aquell crec-crec que fa. L'aroma, el que desprèn aquell xocolata, imagineu-vos el que ens pot durar si ho fem així, el nas, etc. Després la degustació a nivell salival, que ja ens fa la boca aigua de pensar que allò ho ingeriré. No, però no, la idea és que sigui així, inconscient, claro. Allò que es vol dir que si no és conscient, no menjaré un bombonet, menjaré fins que vegi que jo la bandeja de bombonets ja me l'he acabada. Per tant, hem de ser conscients hem de gaudir del moment, però amb control. I és el que normalment passa, que la gent quan menja no sap controlar la quantitat. I per això hem de ser conscients de portar una planificació i una estructura. Anem a resoldre alguns mites dels que ja vam parlar l'últim dia, però una miqueta diferents per a que tinguéssim en compte. Quan mengem hidrats de carboni, que seria el pa, la pasta, la llegum, etc., considereu que realment si m'ho menjo per la nit fa que augmenti el pes? No. És la quantitat el que fa que un pugui augmentar de pes. Si jo, per exemple, me menjo una truita a la francesa, per exemple, amb una tomata partideta i mitja patateta al caliu, això per la nit pot estar bé, sí o no? Quin seria el problema? Si, mira, no m'he preparat res i agafo el típic, la bandejeta de formatget i la de pernil salat i m'agafo la barra de pa. Què passarà en aquesta barra de pa? Que fins que no faré unes bones llesquetes de pa amb tomàquet no faré mal. Per tant, quin és el problema? No és els hidrats de carboni, sinó la quantitat del que mengem. I després farem una repartició de com quedaria un plat saludable perquè tinguéssiu en compte. Hem de beure 2 litres d'aigua, verdader o mite? És un mite. No se pot dir exactament l'aigua que tenim que beure perquè també dependrà de les meves necessitats. Si jo realment estic aquí, que potser estic xerrant, doncs necessitaré molta més aigua. O si estic fent un trial d'or, doncs encara molt més. Si realment estic a casa, que realment no he fet res, en aire condicionat, per dir alguna cosa de l'època de l'estiu, doncs potser necessitaré menys. Però si estic treballant al camp en ple sol, doncs evidentment hi ha gent que a vegades m'ha dit 5 litres d'aigua.
però si suem i els consumeix, potser sí que els necessita. Per tant, no es pot dir exactament la quantitat d'aigua perquè depèn de les meves necessitats. Sí? Per tant, imagineu què creieu de lo que tenim gana. De què teniu gana ara, va? Jo d'un bombó, que des ho has dit. Vinga, ja que ho has parlat i m'ho has dit, ja ho has dit tan poquet a poquet que ja l'he saborejat i tot jo, Que sapiguéssiu que realment, tenim aquesta gana que ja hem parlat, la gana emocional, versus la gana fisiològica. La gana emocional, el que diem, si realment estem parlant d'aquesta gana emocional que he tingut un mal dia, què significarà? Que jo, evidentment, gestionaré més malament el que aniré en busca a la cuina. Si jo tinc la gana, vaig planificada, ordenada, tot va més o menys ordenat i perfecte, arribaré a casa, me menjaré el plat que tenia preparat, etc. Però si he tingut un mal dia i no tinc damunt el menjar preparat, què passarà quan obrirem la nevera? Que mos vindrà de gust aquella poma o mos vindrà de gust aquell geladet o aquell bombonet que cada un m'ha anat dient? Doncs segurament d'aquestes coses. Per a que veiéssiu la imatge de diferència. La gana real, aquella sensació d'aquella xica amb satisfacció de que bé ho estic fent, i l'altra que creu que ho està fent poquet a poquet, ja la imatge ja ho dona bastant. Què significa? Que aquella persona apareix a poc i podem esperar per a menjar, tinc la sensació de gana a l'estómac, se sent satisfacció de menjar qualsevol cosa, la causa és esta necessitat fisiològica i podem controlar quan parar de menjar. I a l'acabar de menjar te sents bé, perquè que bé que ho he fet, m'he preparat el meu menjar, la meva taula, tot conscient, he masticat, he digerit bé, i no hi ha sentiments de culpa. La inversa, la gana emocional. Què passarà en aquesta? Apareix de repent i no podem esperar. Hi ha un buit general, per tant, necessito ja, només sentim que serà satisfeta amb un aliment concret, que normalment sol ser aquell més capritxoset, el saladet o el dolç, dependrà de cadascú, i la causa és una necessitat emocional no satisfeta o mal gestionada. Un problema que he tingut, el problema no l'he solucionat i damunt n'he afegit un altre, perquè damunt he menjat malament. I es menja més del necessari, per tant, vol dir que el control de la quantitat tampoc no la tinc mesurada, i a l'acabar de menjar te sents malament de per què ho he fet això ara, i després no m'ho recordem fins a l'hora del sopar i tornar a passar-nos el mateix o no. L'evidència científica ens diu que la dieta moderada en greixos i greixos saludables, sobretot, que és la dieta mediterrània, estem parlant que hauríem de menjar fruita fresca i verdures de temporada, llegums, fruita seca, cereals integrals, vol dir la pasta i l'arròs també integral, l'oli d'oliva, els làctics al natural sense sucre, ni mel, ni coses d'aquestes que hem parlat abans, peix blau i el marisc, carns blanques o magres i els ous. D'això més o menys ne mengeu tot? Potser mengem més peix, mengem menys carn o a l'inversa, però més o menys ne mengem, no? I tot això? Molt bé. Aquí tindríem la piràmide alimentària per a saber les racions de cada cosa. De peix, unes 4 vegades a setmana, de carns, de 3 a 4, ous, el que parlàvem abans, de 3 a 4 vegades a setmana, i llegums han anat en augment, de 3 a 4 vegades a la setmana, per a prioritzar el que seria més la proteïna d'origen vegetal que la proteïna d'origen animal. La hamburguesa i la salxitxa, si és de pollastre, seria una carn saludable? Sí i no? És una pregunta en les dues, Claro, és un processat, llavors, clar, pot ser, evidentment, una carnisseria de confiança, està clar que portarà menys quantitat, potser d'additius, però greix li fiquen per a que sigui menys sequet l'hamburguesa i que sigui una miqueta més agradable. I l'oli d'oliva, la principal font de greix saludable. I això seria una repartició de plat saludable. Seria la meitat del plat, que és el que més hauríem d'omplir del plat, segons això, de verdura. Verd, molt bé, vegetal, diguem-li com volguéssim, però pot ser diferents verdures, que a vegades ens encasillem a ensalada, que es per dir alguna cosa, i que sapiguéssim que n'hi ha infinites verdures, bròquil, col, espàrrecs, pebrot, albergínia, xampinyons, espàrrecs, carabassa, carabassó, etc. I els farinacis, què seria la part de l'altra meitat del plat? Un quart. I la típica frase que molta gent me diu,
quan jo menjo macarrons, tranquil·la que jo només menjo macarrons. Dic, és que no vull que féssim això, vull que féssim la divisió del plat saludable. Els macarrons integrals, però amb algo de verdura, no, amb la meitat del plat, mínimament, i després amb algo de proteïna, ja sigui d'origen animal o d'origen vegetal. Què creu que ompliu més? De pasta, arròs o de verdures? Sigueu sincers. Jo faig la dieta esta i això és un desastre. Jo no la faig, però me la imagino com un desastre. Bueno, jo Tinc com a depressió de sentir-la. Per què? Perquè tot és molt trist. Per què? Aquí tindríem els trucs per menjar de forma saludable. Sobretot que si tenim gana entre hores, no mengéssim productes, sinó aliments. Què passa? Si tenim galetes o patates xips, la típica frase de ho tinc a casa per si ve algú. El per si ve algú, què mos passarà? Molt bé, Entonces la idea és tindre uns puntuals i ja està. O ho podem tindre a casa si som conscients de que no en menjarem. Llavors podem fer mató amb fruita, un iogurt natural amb fruita seca, llet, per exemple, amb copos de civada, que és avena, o fruita seca, o fruit, per a que tinguéssim més o menys idees. Sí, ara, fruita seca, vull dir que és atractiu, uns xips de verdures podríem fer, l'humus que cada vegada s'ha ficat més de moda, però que al final és una crema de llegums i que també ens aporta energia i és saludable i també se podria fer perfectament. La fruita, si jo la tinc així preparadeta, tipus macedònia, doncs digues que ens ve més de gust, que a vegades vol la poma sola, a vegades la presentació el que és una manera de quin tipus de gana tenim, la gana real, la gana emocional i després la gana dels sentits, la de la vista, la de l'olor, la de lo que seria l'hora del tacte també, i després quan, per exemple, fem alguna cosa de sardines a casa, què passa? Què vos diu que algú arriba a casa? Quina pudor, o la col o el bròquil. Llavors, la de l'aroma també passa. Una crema de fruits secs. Les palometes poden ser saludables i són saludables? No, si les fem nosaltres a casa, la paella, en el mínim oli possible, ho podem fer-ho perfectament. Vull dir que també seria un snack i saludable. Evidentment, sense fer el cuenco aquell del típic del cine, que són grans. Aquí, l'advocat, algun ha menjat en algun moment? També seria una altra manera de, quan fem entrepà, estem acostumbrats o mal acostumbrats a sempre ficar embotits, mortadela, xope, xorís, totes aquestes cosetes. Què creieu? Que això són grasses saludables o que no? No. En canvi, l'advocat, amb ou dur, etc., sempre canvia. Per tant, hem de buscar altres alternatives de les que normalment estàvem mal acostumbrats. Unes galetes però fetes de casa, vull dir que també les podem fer-les, evidentment amb els ingredients, o algo molt senzill i molt ràpid, com pot ser una peça de fruita i una fruita seca. L'humus que ho havíem parlat, i aquí he provat les llavoretes de chia, de lli. Les heu provat o no? Sí? No? És una manera com un fruit sec, és un oleagel, el que fa també és ens aporta molta quantitat d'omega 3. Simplement és que això ho hauríem de deixar per anar bé una estona amb el iogurt perquè s'hidrati i així sigui millor l'absorció. Algun ha provat? Sí? Sí? Molt bé. Quanta quantitat podem, este sucre que me comentava la companya, al màxim, al final, 25 grams al dia, que significaria 3 tarrons de sucre, com a màxim al dia. Si mengem productes d'origen natural, el que parlàvem abans, no productes, sinó aliments naturals, creu que ens passarem de la quantitat de sucre si només menjo aliments naturals? Si són aliments naturals, tipus la carn, peix, etc., això no. Si realment, quin és el problema? Si són productes, tot el que és envasat, que això sí que realment portarà quantitat de sucres. Si hi hagués alguna coseta, en principi que sapiguéssiu que de manera habitual a mi me trobeu al cap d'Amposta, normalment, però sempre si hi hagués alguna cosa també li podeu preguntar al vostre metge o infermera referent i a partir d'aquí si hi hagués alguna cosa en específic per entrar a alguna grupal, que també fem o el que sigui. Sí i no. Nosaltres, l'últim dia estaves tu? Sí. Doncs nosaltres realment és el que deia, a nivell de... Cap problema, no us preocupeu. A nivell de consulta individualitzada com a tal,
Igualment, hasta la pròxima. A la consulta individualitzada només són per a casos concrets i puntuals, perquè si no, no arribaríem a la demanda que es podria fer. Entonces, l'única manera de poder accedir més és a nivell de comunitària o de grupal. I hauré perdut una cosa. Júlia.